I doncs sí, ara el papà vol anar a fer negocis a Cuba. Com ja sabeu, el tio Biel, el seu germà, hi va anar allà fa un parell d'anys. I viu un poble que és nom Matanzas. Imagineu quin nom. La mateixa deu pensar d'un altre quan el de parlant de banya el bufà, que deu ser una espècie de cuernos o plante per ells. Què tal? Que li van per allà? L'altre dia me'l va enviar una carta. I només va tardar 2 mesos i mig en arribar. Ah. Diu que vol muntar una espècie de centre balear allà a l'Havana, perquè ja són més de 800 entre mallorquins, menorquins i eivissanys. Ai, en aquest dia sempre mos passa igual. Mos mostren una illa, la mos feia nostra. Per cert, quan contesteu en el vostre tio, què li podríeu dir si mos pot enviar un parell de... Un parell de catses de puros, d'aquest que fan senyor, vaja. Encara millor. El papà està encabotat que vagi a visitar-lo a aquestes festes. No deu saber quan llavors damunt, i com més em para millor. M'han dit que allà hi fa una calorada i mira, aprofitaré per fer-me una roba nova. De fet, ja venc de sastre de prendemides. Idò sí, això és el que havien de fer. Prendemides. No vos puc creure, pare Manuel. Ah, idò sí. Mira, menys mal que hi ha gent que encara en dos dits de front que fa qualque cosa. Perquè això d'anar a fer sabanys, això ja començava a ser un poc immoral. Tant com això, pare Manel. No trobeu que és un poc exagerat? A Santanyí han posat un bàndol que prohibien els homes i les dones banyar-se plegats. Allò devia ser com Sodoma i Gomorra. Oh, no hi vull ni pensar. De totes maneres, jo no sé qui veuen amb això d'anar a la mà a banyar-se els peus. El lo bona que és una riballeta d'aigua calenteta. S'aigua salada, Margalida. És curativa. Que no heu llegit la Tribuna? Aquest diari va sortir dia 12 i dia 19 ja no se publicava. Ja diuen que les mentides tenen les cames curtes. I de... sí, curtes, el que se diu curtes, precisament no han estat. Ja fa 12 setmanes que els fusters van de vaga. I se pot saber què vol dir aquesta gent? I lo de sempre. Manco feina i molt d'obres. És que no sé on arribarem. Ahir vaig sortir a passejar amb la bicicleta i quan passava per de vora les 4 campanes hi vaig trobar un fotimer de gent cridant amb banderes i no sé, en direcció a la Rambla. Ei, lo de sempre, ja m'imagino com acabaren. Tots gats per les tavernes de per allà. I per això avui dematí he tingut tanta de feina. Tots mal de cap. De cap manera. No em mancaria d'altra. Jo som una dona respectable. Així com haurien de ser totes les dones. No vos volia ofendre. Només vos he demanat si havíeu anat qualque vegada a prendre banyos o a posar els peus a la mà. Cada dia les dones. I van més. Torna-m'hi, torna-hi. Però i ara què voleu dir? Que si totes les dones se tiren dins un pou, la Margalida nostra també s'hi ha de tirar. Res, no he dit res. Hi ha dies que valdria més no aixecar-se del llit.